Nosaltres pensem que en el temps que corre, i ja que l'alcalde parla d'un estalvi per fer les comissions a migdia, després, quan veiem els sueldos que s'ha posat l'equip de govern, veiem que aquest estalvi no és real, sinó que tots els regidors de l'equip de govern tenen o designació exclusiva o de dedicació exclusiva o dedicació parcial, però en uns sueldos que en absolut estan d'acord en els sueldos que hi ha avui en dia al mercat laboral a la nostra ciutat. De manera que una dedicació exclusiva té un sueldo de 2.548 i 14 pagues anual, però és que després les dedicacions parcials, n'hi ha 6 dedicacions parcials de 1.784 euros i 5 dedicacions parcials de 1.467 euros, el qual representa 23.138 més 9.278 euros de seguretat social. Al mes representen 32.416 euros al mes, que és el que ens costarà l'equip de govern. Realment és moltíssims diners per a que les arques municipals puguen suportar aquesta partida.